Molt bon dia. Avui vinc a compartir amb tu un verset que trobem a l'Evangeli de Joan, capítol 1, verset 10. Diu: «Però encara que era al món i l'havia creat, el món no el va reconèixer». Puc viure tota una vida en un entorn cristià, assistir als millors esdeveniments, veure inclús miracles, escoltar les millors predicacions i no reconèixer Jesús? La resposta aquest matí no és gaire agradable, però és molt certa. Sí. Has vist mai algú després de molt de temps al carrer i l'has reconegut? Per què el reconeixes? Un cop reconeguda aquella persona, has anat a saludar identificant-te davant d'ella o t'has fet el desentès? Les dues opcions són vàlides, segurament. Reconèixer, en el grec bíblic, significa tenir coneixement real o íntim d'alguna cosa o algú. Ara potser té més sentit. Permet-me parafrasejar ara el verset. Jesús va venir al món que ell mateix va crear, però nosaltres no vam voler tenir cap relació amb ell. Veus? Quan llegeixes la Bíblia t'adones que és el llibre més actualitzat del món. El que feien els homes al segle III abans de Crist, ho fem exactament igual en ple segle XXI. I això és fascinant, perquè és una altra manifestació divina de que la Bíblia diu la veritat. La tossuderia dels nostres cors, l'egoisme, l'apatia, ens impedeixen moltes vegades fer una cosa que és la nostra manera de ser, relacionar-nos. Actualment, en una societat on les tecnologies ens ho fan gairebé tot i ens ajuden en gairebé tot, s'han creat unes plataformes que pretenen enllaçar les relacions interpersonals a un nivell més profund i, sens dubte, han fracassat. Les xarxes socials tenen de tot, menys de socials. Sí que compleixen la funció de xarxa, perquè tenen moltes persones atrapades en el seu sistema, però tot i portar la paraula social, que prové del conjunt de persones que formen una societat, en res fomenten el que realment és una societat. Pensa-hi. Coneixem i veiem moltes persones i tanmateix només sabem que pengen històries en aquestes xarxes socials. Res més. I molts d'ells són a la zona d'amics. Això es refereix al nostre missatge d'avui. Molts sabien de les coses que feia Jesús, perquè ens agrada explicar tot el que veiem. La gent sabia d'on venia, perquè ens encanta tafanejar en la vida dels altres. La gent sabia que Jesús deia que era el fill de l'home, perquè ens agrada quedar-nos amb les etiquetes que es posen a les persones. Tanmateix, només alguns pocs van veure en ell la figura real del fill de l'home. Van veure en ell que era més que un profeta, més que algú que feia miracles. I tot això els va portar a voler conèixer-lo. I després, les seves vides ja no van ser iguals. Avui dia passa exactament el mateix amb la figura de Jesús. Per alguns ha passat a ser un personatge històric de la història de la humanitat, i res més. La definició de Jesús és un home que deia ser fill de Déu i que feia miracles amb els jueus. Era una bona persona i un revolucionari. Però aquesta definició és la mateixa que puc fer del meu veí Toni. És molt bon home, neteja molt la casa i quan ens veiem tenim molt bones converses. Ho veus? Ens agrada quedar-nos en el superficial de les coses. I això és el que va passar amb Jesús. Jesús ens va manar a portar l'Evangeli a totes les nacions, i aquesta és la nostra tasca, però només aquells cors que busquen, troben. Que avui l'Esperit Sant ens ajudi a despertar el desig de buscar dins de les persones perquè així el trobin. L'Evangeli té la capacitat de mostrar a una persona el seu veritable reflex i el meu veritable reflex. Això, moltes vegades, t'ajuda a despertar la voluntat
d'anhelar i desitjar conèixer l'únic capaç de convertir l'aigua en vi i de canviar un cor mort en un de viu. Siguem, doncs, avui portadors de la llum. Que tinguis un dia molt beneit.